Bé, jo he d'advertir primerament que no tinc massa pràctica en això de donar classes i naturalment he pensat que el que hauria de ser este curset és una sèrie de classes. Tota la informalitat que vulgueu, però també sense la cosa rigorosa de l'expressió en el sentit d'haver-ho escrit prèviament i donant també la possibilitat de saltar d'una qüestió a una altra dins d'un plantejament general que m'he fet per a totes aquestes 5 sessions. He triat el tema la decadència perquè en una reunió que vam tindre a finals de curs passat va ser una de les propostes que se'm van fer. Com que ja fa anys que m'han preocupat diversos aspectes de la qüestió, he publicat alguns papers sobre el particular, concretament un llibre sencer, i abans d'aquest llibre diverses diguem-ne, monografietes. He pensat, dic, que podria tenir un cert interès per a tots, per a mi, en tant que he fet l'esforç de recapitular la qüestió, el tema, com per a vosaltres si intentàvem dibuixar un esquema general d'això que anomenem decadència. Bé, pensem que no existeix encara, ningú s'ha preocupat encara de confeccionar una història o historieta del terme. Algú ha observat que són justament contemporanis del mateix moment en què Ausiàs March abandona el provençal o aquella il·lusió que es feien d'escriure el provençal, que era lo típic dels poetes catalans de l'edat mitjana. Abandona, en el mateix moment en què Ausiàs March dona el pas d'abandonar el provençal, un provençal molt catalanitzat, que s'utilitzava últimament, en el mateix moment que l'Ausiàs March dona aquest pas és quan comencen els seus contemporanis a escriure en castellà. El primer de què consta notícia no és justament un valencià, és Pere Torrella, un català. En tot cas, hem de pensar que fins a principis del segle XVI escriure en castellà constituïa bàsicament una moda. Una moda, una actitud snob, una manifestació de, diguem-ne, un exhibicionisme de domini d'altres llengües, exactament igual com ho feien alguns, ho feien també en italià. Tenim el cas concret d'un valencià, el Narcís Vinyoles, que bàsicament tota la seva obra de producció original està feta en català, llevat, em sembla que és d'un poema en castellà i d'un poema en italià, potser són dos, en un cas o en altre, no té la menor importància, però es veu clarament que per a la major part d'ells, per a la major part, no dic tots, escriure en castellà és només fer el joc de la moda, una moda incitada, com ja veurem un altre dia, pels medis, pels àmbits, diguem-ne, político-culturals més importants de l'època, és a dir, les corts. Avui, 18 de juliol de 1986, pot ser un dia en el que culmina un llarg i conflictiu procés que pretenia dur a Joan Fuster a la Universitat de València. Són les 10:30 del matí i d'ací mitja hora va celebrar-se l'examen oposició que li permetrà a Joan Fuster accedir a la càtedra. Per fi, senyor Fuster, vostè ha triat la via, diguem, acadèmica, la via més ortodoxa per accedir a la càtedra. Sí, és l'única que quedava i he hagut de fer tots els tràmits previs
des de la tesi doctoral fins a la memòria que es presenta ara a l'oposició i, en fi, ho he fet a gust, d'altra banda, però era més complicat que l'altra via que ja al principi fa uns anys s'havia indicat. I sobre què va tractar la lliçó que va vostè exposar? El perfil de l'assignatura és Història Social de la Llengua. Per tant, es tracta d'explicar més o menys els mecanismes socials a través dels quals la llengua ha pogut sobreviure i les vicissituds que ha passat. I concretament la lliçó serà sobre l'actitud dels il·lustrats valencians respecte del català i del castellà. 18 de juliol de 1986 pot ser un dia en el que culmina un llarg i conflictiu procés que pretenia dur a Joan Fuster a la Universitat de València. Són les 10:30 del matí i d'ací mitja hora va celebrar-se l'examen oposició que li permetrà a Joan Fuster accedir a la càtedra. Per fi, senyor Fuster, vostè ha triat la via, acadèmica, la via més ortodoxa per accedir a la càtedra. Sí, és l'única que quedava i he hagut de fer tots els tràmits previs, des de la tesi doctoral fins a la memòria que es presenta ara a l'oposició i, en fi, ho he fet a gust, d'altra banda, però era més complicat que l'altra via que ja al principi fa uns anys s'havia indicat. I sobre què va tractar la lliçó que va vostè exposar? El perfil de l'assignatura és Història Social de la Llengua. Per tant, es tracta d'explicar més o menys els mecanismes socials a través dels quals la llengua ha pogut sobreviure i les vicissituds que ha passat. I concretament la lliçó serà sobre l'actitud dels il·lustrats valencians respecte del català i del castellà. Parlant de la supervivència de la llengua, i encara que sigui un tema que excedeix un poc el motiu concret pel que estem ací, quina situació era més compromesa per a la llengua? La del segle XVIII ha abolit els drets forals valencians o l'actual? Mira, jo crec que aquestes comparacions sempre són complicades. En primer lloc, no crec que la situació en aquell moment era molt diferent. Per exemple, el món dels il·lustrats, el món de la cultura, en aquell moment estava absolutament tancat, era lògic, i aquells senyors ja no pensaven que la llengua col·loquial transformada en llengua, podia ser transformada en llengua vehicular de cultura. Això era una idea que havien abandonat i es va perdre, això sí, una cosa molt important, que era l'ús culte també de la llengua a nivell administratiu i polític, que era la llengua oficial que va desaparèixer amb l'abolició dels furs. Clar, fer comparacions ja dic que és complicat, en primer lloc perquè ara hi ha unes coses que en aquell moment no existien favorables. Per exemple, s'ha trencat aquell tabú de la llengua, entre llengua i cultura. Hi ha molta gent que escriu, s'escriu molt, i jo crec que a un gran nivell literari i això, s'ha instal·lat en la universitat, cosa sense precedents, però per l'altre cantó, és clar, hi ha totes les novetats dels mitjans de comunicació i això que bàsicament en mans del castellà i l'escola i tot això, encara en mans del castellà, doncs que fa que la situació de la llengua sigui per aquest cantó més precària. Moltes gràcies. De res,